I felt the grass in between, bridge the gap from you to me. I couldn't see it, but I felt it so clear. ¿Sabes, Papu? No me importaría caminar. Vale, pues acabo de comprarme lo que probablement serà la meva millor compra de l'any, de l'estiu. Un ventilador i el millor de tot me l'he comprat a 5 minuts de casa. Vale, no sabeu la il·lusió que em fa això. O sigui, porto totes les nits d'anar-me a dormir a les 12 de la nit en plan, Maria, per què no t'has comprat un ventilador? Prou. Les instruccions i la base i... quin nou plàstic. Es fa el que es pot. Crec que ho estic descobrint. Passo el cable per aquí. Bueno, no és tan fàcil. Moment de la veritat. Veiem. And now what? Hola, plàstic. Pues està. Hopefully, a veure si aquesta nit dormo millor. La primera. Me'n vaig a la platja. Estic fent una increïble caminata bajo el sol. Too far away from me. You know I love to hear your voice.
Hola a tothom, vinc a fer un unboxing del Chromecast. M'havia comprat un artilugi així i ens l'hem comprat ara al pis per a poder mirar YouTube. Perquè tenim una tele supergran, però què passa? Ara mateix no serveix per a res perquè ni tan sols funciona com a tele, o sigui, no té antena, no està connectada a l'antena, llavors no fa absolutament res. Hay una secció ASMR del vídeo. No sé com serà aquest àudio perquè no estic utilitzant micro ni res. Això serà el que es fica a la tele i això el mando com a tal. Això i un cable. Quantes coses! És diminut. Mireu, és com... Això és el mando. Coquet. Fins i tot el pamfleto té un plàstic. Vaig a fer tots aquests passos i quan ho aconsegueixi us ho dic. Hola, pues he sortit del cine i he anat a veure La Quimera i bueno, no sé què em penso encara. També sense voler m'he dormit molts trossos. Això, que estic ara mateix com en un trat, estic processant perquè és una pel·lícula així una mica abstracta, però molt interessant. And everyone was getting in, Aquí fora. but you can't swim. Brad And all the waves were crashing down. Don't you believe anything? Hola, estic a les piscines del poble i m'acabo de pintar les ungles d'aquest color. No va molt bé aquest pintar-ungles, però bueno. I ara intentaré acabar-me de llegir aquest llibre, Una habitació pròpia, perquè fa molt que m'estic llegint.